I a més, en Shu s'ha convertit en drac blau i n'ha despertat la forma completa. I tu li has permès sense parpellejar. Per què ho has fet? El drac blau, D'acord. Ara escolta'm bé, drac blau. Pels éssers superiors, el vostre món només és un laboratori. Un jardí immens en miniatura. Tot el que hi passa s'enregistra, i nosaltres hi afegim encara uns quants fenòmens. I vosaltres, els humans, no en sou cap excepció. Controlem i enregistrem constantment tot el que feu, com reaccioneu a les coses, els resultats que doneu, encara que sigueu una espècie que està a punt d'extingir-se. És a dir, que totes aquelles proves que ens heu fet passar, tots aquells atacs contra els humans... Exacte. Tot ha sigut per obtenir més dades de vosaltres. No fa falta ni dir que si ara heu aconseguit arribar fins aquí ha sigut només per obra i gràcia de l'experiment. Quin experiment? Us ben juro que encara no he entès ni una paraula de tota aquesta història. Maru! I què en traieu vosaltres de fer tot això? Explica't! Que no ho has entès? Tot això és perquè puguem progressar. Les proves, l'observació. Per què vols que sigui, si no? Nosaltres som l'espècie més perfecta i avançada de la història de l'evolució. Però realment hem assolit la màxima perfecció? No creus que encara podem fer un altre pas per evolucionar? Lluny de conformar-nos amb el poder que ens ha estat atorgat, busquem noves maneres d'evolucionar un cop més cap a millor. I, òbviament, si obtenim més coneixements, és més probable que puguem trobar maneres noves de continuar evolucionant d'una forma encara més extraordinària. Vam pensar que molt probablement la humanitat ens seria útil. I per això us vam deixar que existíssiu. Però la veritat és que ja no us necessitem. Ara mateix els humans ja no teniu cap valor per nosaltres. Les dades que ens heu proporcionat fins ara han resultat ser del tot insignificants. Ens ha quedat clar que la vostra espècie ja no ens serveix de res per poder evolucionar cap a un estat superior de la consciència universal. Vols dir que tota la gent que ha mort ha sigut per això que dius? Nosaltres, Rudolf, no vivim per ser el vostre experiment! Drac blau, escolta'm bé, ara! Vols saber la veritat? El vostre món només existeix perquè en puguem obtenir algun benefici. Si els éssers superiors decidim que una cosa no té valor, llavors desapareix! Nosaltres som el destí! Desgraciat! Que et penses que ets un déu o què? Doncs mira, si aquest famós déu que sempre parleu existeix de veritat, no hi ha dubte que nosaltres som els que ens hi acostem més. En aquest món que us hem deixat, res no pot viure si no té la nostra aprovació. Se'l veu molt confiat. I estic convençut que ha vist la força del drac blau. Com pot ser que estigui tan tranquil? Em sembla que ara ja ho he entès tot. Ara ja sé que no ets cap déu. Tu l'únic que ets és un malvat. Molt bé. Deixem-nos de xerrameca i anem per feina. Hildegard, ja pots començar a eliminar-los. Què passa, Hildegard? Em sap greu, però no puc participar en aquest combat. Article 32 del Tractat de Gestió de Crisis del Consell. Quan la supervivència de l'espècie es trobi amenaçada, es prendran accions per evitar la nostra desaparició. Tu i en Noi esteu en bàndols oposats. En Fagino ja és mort, i a la Lota no li falta gaire. En aquesta situació tinc l'obligació de no entrar en el combat i de declarar-me neutral. Si jo em mantinc neutral, la nostra espècie segurament perviurà. Aquest és el paper que em va atorgar el Consell. Estic completament segur que ja ho has comprovat. Suposo que tens raó. Ja tenim totes les dades. Suposo que ara ja només queda veure com serà el teu final, Drac Blau! Drac blau!
Hipopòtam! Nosaltres també lluitarem amb en Xu! Em sembla molt bé, mestressa. Maru, compteu amb nosaltres també! Maru! Aquesta serà la nostra última fusió. Ei, tu, quincalla! Què vol dir, això? Per què no adoptes la mateixa forma que jo? Que encara no ho has entès, o què? Contra tu ja en tinc prou amb aquesta forma. Mira el que ha cregut. Però ara escolta, si et passa el mateix que aquell paio rosa, a mi no em vinguis amb històries. Aquesta és l'última batalla, segur. Però en Xu encara no està del tot recuperat de les últimes ferides. És veritat que ara lluita com a drac blau. Però, veient la seguretat amb què parla en Rudolf, no sé si el podrà guanyar. Xu! Què et passa, Prímula? Què és aquesta llum? Pot ser que el segell s'estigui desfent ara? No pot ser. Va, nois! Som-hi! Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per